Aquest projecte neix de l'escolta activa a una usuària. Ella havia tingut un nen prematur i això comporta moltes interaccions amb l'hospital. Bé, jo sóc mare d'un fill prematur i això ens ha portat com diverses vegades a estades llargues a Sant Pau, bàsicament, perquè és el nostre hospital de referència, no? Soy mamá de Bruno. Bruno es un niño de 13 años que nació con una enfermedad rara. Son muy frecuentes las visitas a los hospitales. Y realmente, bueno, las familias siempre también nos ponemos nerviosas y obviamente nuestros hijos también se ponen nerviosos, aunque a veces no lo puedan transmitir. Clar, quan estàs aquí un mes, jo recordo que estàvem a l'habitació i ens havíem canviat com 3 o 4 vegades d'habitació. I ell recordava quina habitació era perquè si hi havia un pot de patates fregides en la paret enganxat o hi havia una ampolla o uns peixets. Aquesta petita cosa, per ell és molt. Si estigués tot com molt més guai, això l'ajudaria molt. Ens va manifestar que tant la qualitat assistencial com el tracte havia sigut immillorable, però que realment els espais tenien marge de millora. A partir d'aquí vam fer una visió més àmplia i vam veure que un bon projecte per començar, un projecte d'humanització, era el servei de pediatria. Per què pediatria? Un dels motius és perquè hi ha, per exemple, 2 grups de pacients, de nens, que tenen llargues estades a l'hospital. De fet, hi ha els nens prematurs que tenen una estada mitja de 2 mesos i mig, amb la qual cosa realment l'impacte per al nen i per les seves famílies és important. I després tenim el nen oncològic que té estades de 5 setmanes consecutivament. Inclús hi ha nens que tenen estades molt llargues i us diria possiblement que alguna família ens ha verbalitzat que la segona casa era l'hospital. El Hospital de Sant Pau tiene un área de juegos bastante accesible, que con unas pequeñas modificaciones se puede hacer un parque para todos. I què és l'humanització? Va més enllà del que és la part decorativa. Impacta en els 3 pilars de l'experiència de pacient, com són les persones, persones amb les que interaccionen els usuaris i les nostres famílies, els processos i circuits pels quals passen i, evidentment, els espais, no? Els espais físics tangibles que van des d'una saleta d'estar a un box de la UCI. Aquest projecte ens ha comportat i ens ha impactat amb coses tan importants com condicions ambientals, senyalització, entreteniment i oci, però sobretot el que hem volgut detectar són les necessitats reals d'aquests nens i com realment podem impactar a tenir un benestar emocional i que això comporti un benestar físic. Perquè quan parlem de tracte humà, pensem i considerem l'usuari com una persona que està en un procés de malaltia, però que realment té altres moltes necessitats a les que hem de donar resposta. Como un hospital del siglo XXI, que tiene esta proyección, que tiene, ¿no?, estas ganas de ampliarse, de llegar a más gente y de llegar mejor, ¿cómo lo humanizamos? Y pensamos también por qué no explicar, por qué no aprovechar a hacer un viaje por el cuerpo humano, ¿no? A explicar qué es lo que sucede, cuáles son las células, cómo funcionan, cómo se fabrican. Es didáctico, puede ser divertido, que tenga partes lúdicas, partes de descanso, partes de respiro, pero que sobre todo sea un viaje a lo largo de todo el hospital que contemple lo que hay ahora y sobre todo también contemple todo lo que se puede hacer en el futuro.